Bona tarda, famílies. Em dic Sandra, soc mestra d'Educació Infantil de l'Escola Vilademuls d'Aiguaviva i la meva proposta per aquesta tarda és fer pintura 3D. És una pintura superfàcil de fer i que els vostres fills i filles s'ho passaran genial fent aquest dibuix superdivertit. Materials que necessitem: cola blanca, espuma d'afaitar blanca, colorant alimentari, pinzells i pots per fer les barreges. Tot seguit us explicaré com fer la pintura 3D. Primer de tot, agafarem la cola blanca i posarem un dit d'aquesta cola. Les mesures han de ser iguals. Ara agafarem l'espuma de color blanc i també posarem un dit. Jo ja la tinc aquí, espuma d'afaitar. I escollirem un color, en aquest cas vermell, i posarem unes quantes gotes, unes 10 o 15 gotes. I farem la barreja. Agafem el pinzell i barregem aquesta composició, que ens servirà per fer aquest fantàstic dibuix que farem amb els nostres nens i nenes a casa. Segur que s'ho passaran pipa. I ja tenim, veieu com queda la textura? Segur que no es poden resistir de tocar-la. I després d'una estona, com podeu veure, ja tenim els 6 colors preparats. Hem preparat el rosa, el verd, el blau, el vermell, el lila i el groc. I ara ens posarem a fer el dibuix. I aquí teniu el resultat. L'Ona ho ha fet amb dits i aquí tenim també amb pinzell. Espero que us hagi agradat l'activitat i us ho passeu molt bé fent-la. Fins la propera des de Mestres Confinats.